Este pacto yo creo que es un paso más, ¿no?, en esa lucha contra la violencia de género y, por supuesto, las universidades, y aquí estamos todas las universidades públicas valencianas, nos comprometemos en varias líneas que son transversales. La parte de educación, la parte de actividad de extensión universitaria, tenerla siempre en cuenta, la parte incluso de, en proyectos de investigación e innovación, con lo cual es muy transversal las acciones que se proponen. Y somos un componente, bueno, yo creo que nuclear al pacto. Un pacte que naix amb l'objectiu primordial de reconèixer el maltractament contra les dones com un conflicte social i no com un conflicte domèstic. Com un conflicte que no és casual, que no és inevitable, que no és espontani. És la conseqüència extrema d'unes relacions de desigualtat i de dominació i per això, si tenim clares les causes, serà més fàcil treballar conjuntament per eliminar-les i previndre les conseqüències. Moltes de les mesures que presentem necessiten recursos econòmics. Per això, el proper pressupost de la Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives ha previst augmentar fins als 12 milions d'euros la partida prevista per a aquesta finalitat. Es tracta de passar, en definitiva, i això és el que significa aquest pacte, és passar de les paraules als fets. Amb unitat d'acció, amb recursos suficients i amb energies i sinergies per fer efectius els compromisos que avui adoptem.